El Botànic no és un eslògan que fa bonico o una simple coalició de govern. El Botànic és un instrument que tenim els valencians i les valencianes per a superar anys de retallades, de corrupció i d'injustícies. El Botànic vol dir que ara els diners van on tenen que anar i no a les mangarrufes vàries. O saben les 123.000 famílies que ara tenen una beca de menjador, que no acaba en juny ni comença en octubre, sinó que està en juny i en setembre també. 40.000 beques més de menjador que amb els governs del Partit Popular. Això és ajudar a les famílies i lluitar contra la pobresa. O saben les famílies dels 424.000 xiquets i xiquetes amb llibres gratuïts als Xarxallibres. El Botànic vol dir entendre que la salut és el més important que tenim. Per això ha de ser un dret i no un negoci. O saben els valencians i les valencianes que viuen fora i els nostres veïns sense papers que amb este govern han tingut accés a la sanitat perquè esta és universal. O saben també els 400.000 xiquets i xiquetes que ja no han de pagar el copagament, o les 18.000 persones amb diversitat funcional, les 230.000 aturades o els 850.000 pensionistes que ara tenen ajudes al copagament. El Botànic també és sinònim de protegir les més vulnerables. O saben les més de 70.000 beneficiàries de prestacions de la dependència que cobren a més vençut els 5 primers dies laborables de cada mes front als 4 anys de retard que teníem amb els governs de Camps, de Zaplana i de Bonits. O saben els beneficiaris de les 1.000 places addicionals per a persones amb diversitat funcional o els 21.368 titulars de la renda garantida de ciutadania, 10.000 prestacions més que amb els governs del Partit Popular. El Botànic vol dir treballar per a que ningú es quede fora de la universitat si no tenen recursos. O saben els 43.000 beneficiaris de les beques de la Generalitat de 2017, 1 de cada 3 estudiants universitaris. O saben els 1.700 beneficiaris de les beques salari i els més de 100.000 estudiants de les universitats públiques valencianes que ara paguen un 15% més en les seues taxes universitàries. El Botànic vol dir acabar amb les retallades que va imposar el Partit Popular i que van rebre una resposta contundent en la primavera valenciana. Ho saben els i les alumnes de 69.871 professors i professores, més profes que mai, un per cada 11 alumnes. Ho saben els 4.000 alumnes que ja no estan en barracons i molts més que deixaran d'estar-los. I atenció, s'ha augmentat un 580% del pressupost per a aules dignes amb el Pla Edificant. El Botànic és sinònim d'una economia cooperativa que està al servei de les persones. O saben els 22.500 joves sense treball que s'han beneficiat de la Valem Joves. Algunes han dit que això era una red clientelar i jo li diria la diferència entre el salari jove i el nostre a Valem Joves és que el a Valem Joves va per a les generacions noves i el salari jove anava per a les noves generacions del Partit Popular. També s'han beneficiat les més de 50.000 persones amb la Valem Experiència. Ho saben els usuaris del Servef que ha duplicat el nombre d'orientadors laborals. I per cert, compte amb la visió que tenen algunes del que és la col·laboració público-privada o la iniciativa privada, perquè defensen molt la iniciativa privada, però després són les que rescaten amb 300 milions d'euros la Fórmula 1, amb 60.000 milions d'euros als bancs i amb 1.200 milions d'euros la iniciativa privada de Florentino Pérez. Ja sabem d'on eixen aquests diners per a la iniciativa privada d'algunes. El Botànic és sinònim de protegir el territori, d'entendre que som un gran país i no un gran pai. O saben els valencians de l'Horta que per fi veuen el nostre principal patrimoni protegit. O saben els 300.000 alumnes beneficiaris dels programes d'educació ambiental per aprendre a reduir i a separar residus. O saben també els nostres boscos, perquè ara s'invertís un 66% més en la prevenció d'incendis. Després d'anys de retallades, 10 milions d'euros més per a prevenció d'incendis. El Botànic vol dir treballar per a que tot el món tinga un habitatge digne. O saben les 50.000 famílies que han vist que este govern pagava el deute de 240 milions d'euros que va deixar la consellera Bonits, incloent el pufo de les 7.000 ajudes en els calaixos. O saben les 18.341 famílies que s'han beneficiat de les ajudes a l'habitatge. I així sí que estem parlant d'ajudar a les famílies, de famílies de veritat. Quan no se pagava les ajudes a l'habitatge, quina ajuda s'estava prestant a les famílies? Ja sabem a quines famílies volien beneficiar alguns. A les famílies de Blasco, a les famílies de Rus, a les famílies d'Ortiz. Eixes són les famílies que algunes volien ajudar.
El Botànic defensa un país més solidari. Ho saben els beneficiaris. De 24 projectes de cooperació a 98. Ara els diners sí que van a cooperació i no a comprar pisets en Miami. Ho saben les persones refugiades que hem acollit. Per cert, aquells que li duen buenismo a salvar els xiquets i a les xiquetes de morir a la mar, com tenen la consciència tranquil·la quan li diuen bona nit als més menuts de la casa? Aquells que li diuen buenismo a acollir els que fugen de les bombes, de violacions i de patiment, què farien si la seva família es trobara en aquesta situació? Això sí que és defensar la vida i no clavar-se amb el cos de les dones. I si això és ser buenista, sí, nosaltres som buenistes i a molta honra, buenistes, de veritat. Com veu, senyor president, portem ja uns minuts parlant de mesures que milloren la vida de les persones en el seu dia a dia. Estic parlant d'escoletes i d'universitats, de medicines, d'ajudes a la vivenda, de beques i professors, de dependència, de renda valenciana, de lluita contra el canvi climàtic i així un llarg etcètera de mesures d'este Botànic i que li donen sentit. Perquè la prioritat d'este govern és clara, les persones i el seu dia a dia. I davant d'este govern què tenim? Davant d'este govern què tenim? Una dreta que no té cap projecte. O que l'únic projecte que té i que té que oferir als valencians és el de sempre, corrupció, incompetència i retallades. I ho tapen, senyor president, perquè no es noti parlant d'altres territoris. Este matí he fet un exercici, he comptat quantes vegades s'ha anomenat Catalunya en el debat que ha tingut vostè amb la portaveu de la dreta i resulta que s'ha anomenat més vegades Catalunya que el concepte comunitat valenciana en el seu discurs. És evident que algunes preferixen ser catalanes de primera a valencianes de primera, catalanes de segona a valencianes de primera. Senyor president, des de l'últim debat de política general, els valencians i les valencianes hem tingut molt bones notícies gràcies al treball d'este govern, però també dels grups del Botànic, així a les Corts Valencianes. El canvi no ha parat ni un sol dia. La història ens ha demostrat ja moltes vegades que els drets no es regalen, els drets es conquerixen. Els valencians ens hem vist obligats a defensar els nostres drets davant d'uns governs que no tenien mirament en acabar per lectura única amb les conquestes dels nostres pares i les nostres mares, dels nostres avantpassats. Per això és tot un orgull formar part d'aquest equip, d'aquesta àmplia majoria que recupera i guanya nous drets per als valencians i valencianes, perquè com vostè deia, quan no s'avancen drets, es retrocedís. És un orgull que, a diferència de l'últim debat de política general, avui encenguem la televisió i tinguem un canal públic en valencià, independent, de qualitat. És un orgull que encenguem la ràdio i puguem gaudir de la nostra música i de la informació de proximitat. La dreta va manipular la tele, la van deutar per als límits, fins a límits insostenibles per acabar tancant-la i ofegant tot el nostre sector audiovisual. El Botànic ha fet tot el contrari. Ha obert una tele, ha obert una ràdio que blinda, amb una llei que blinda la independència, assegura la gestió sostenible i que ha impulsat un sector audiovisual que no para de crear llocs de treball de qualitat. Però sembla que per al Partit Popular els madrilenys tenen dret a tindre una televisió i els valencians no. Els aragonesos, els gallecs, els andalusos, els bascos tenen dret a una televisió pròpia, però sembla que per al Partit Popular no tenim aquest dret. Per això volen tancar-la si tornen. Cal augmentar el pressupost a punt, cal blindar-la a l'Estatut perquè ningú puga tornar-la a tancar de forma unilateral. Els que després de molts anys hem vist els més menuts de la casa, a mi sa cara d'alegria i de sorpresa de veure dibuixos en la seva llengua, a la seva televisió, no permetrem que la tornen a tancar. Però no ha sigut l'única bona notícia. Els valencians i les valencianes han recuperat l'Hospital de la Ribera. Després de dècades de privatitzacions, som el primer govern autonòmic que recupera un hospital privatitzat al servei 100% públic, amb valentia. Com també és una gran notícia l'aprovació de la renda valenciana d'inclusió, que cobrirà els valencians i les valencianes perquè tinguin un horitzó de vida digna. Aquestes lleis són les que fan democràcia. Aquestes lleis són les que fan persones i societats lliures. En aquest últim any també hem aprovat en aquestes Corts una llei fonamental per a la igualtat d'oportunitats de xiquets i les xiquetes. La llei de plurilingüisme presentada pel grup de Compromís, el Socialista i Podem. Una llei que busca una cosa tan senzilla com que tots els xiquets i xiquetes acaben l'escola sabent parlar com a mínim castellà, valencià i anglès. I jo la veritat és que encara estic sorprès de l'odi que desperta una política tan lògica en la dreta de Ciudadanos i del Partit Popular. Què els molesta tant? Què tenen en contra d'això? Què odien més? Que el valencià tingui el lloc que li pertoca?
O pot ser que els xiquets de les famílies humils acaben sent plurilingües. Què els molesta més? Senyor president, estem orgullosos de que este govern hagi sigut el primer en impulsar un pacte autonòmic contra la violència masclista. Com també estem orgullosos d'una altra llei que hem impulsat i aprovat en aquestes Corts i de la qual estic especialment content, és la llei de paritat per a garantir la presència paritària de dones i homes en les institucions estatutàries. Una llei que per a ser aprovada va comptar en dos terços amb un exercici de diàleg i generositat per part de tots els grups que van participar. Per això crec que és important continuar en esa tasca. L'onada feminista del 8 de març exigeix que continuem avançant, que continuem derribant murs i trencant sostres. Per això, senyor president, espere que així com Ciudadanos va donar suport a la llei de paritat del Consell Valencià de Cultura, de les sindicatures, de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, també doni suport a la llei de paritat d'aquestes Corts. Eixa llei té un nom, llei electoral valenciana, i també necessita de dos terços per a ser aprovada. Per això demanem al grup de Ciudadanos i als diputats no escrits que donen suport a aquesta proposta. En les seues mans està que els valencians i les valencianes tinguem la llei electoral més avançada de l'Estat, amb llistes desbloquejades, paritat i més proporcionalitat. Senyor president, és evident que este govern ha fet molt per millorar la vida dels valencians i les valencianes. Hem demostrat que si el Partit Popular no ho feia era perquè no volia, perquè tenia altres prioritats. Però també és cert que no podem fer tot el que fa falta perquè patim una discriminació històrica. Som l'únic territori de l'Estat empobrit, que ha de pagar en lloc de rebre. Els valencians acabem pagant a territoris més rics per a que desenvolupen polítiques que nosaltres no ens podem permetre. I a més, rebem menys inversions de les que ens toquen. I això ha passat des de fa dècades, governant uns i governant uns altres. I ara, amb el canvi a Madrid, tenim una oportunitat que no podem desaprofitar. Des de Compromís estem molt contents d'haver contribuït al canvi de govern a Espanya. Estem orgullosos i orgulloses de que amb els nostres vots a Madrid hagin format part d'una majoria que va fer fora a Mariano Rajoy. Però continuem exigint el mateix. I continuem exigint la mateixa força, amb Montoro o amb Montero, amb Rajoy o amb Sánchez. Volem un tracte just, ni més ni menys. N'hi ha temps de sobre per a acabar amb una injustícia que està caducada des de 2014. Per això estem molt satisfets de que este dijous en aquestes Corts es voti novament una proposta de resolució revalidant les exigències unànims d'aquestes Corts. Revisió immediata del sistema de finançament, inversions justes i que ens paguen el que ens deuen. I el que aprovem així en aquestes Corts és el que vostè haurà de traslladar al govern central, a les institucions de l'Estat i a la Moncloa. Des de Compromís, oferim a Pedro Sánchez tot el suport per esgotar aquesta legislatura a canvi només d'una cosa, que no faci com Mariano Rajoy, que no esgote la paciència dels valencians i les valencianes, i tenim la confiança de que sí, esta vegada podem fer-ho. Senyor president, des de Compromís pensem que els valencians hem de reaccionar davant d'esta situació de discriminació històrica, reclamant, reivindicant, exigint, però també creiem que hem d'empoderar-nos, que hem de defensar la idea d'autogovern i la nostra autonomia. En el xicotet marge d'autonomia que ens tenim, els valencians, ens hem apanyat per a fer grans avanços en dependència, en educació, en sanitat, mentre moltes polítiques que depenen del govern central continuen aparcades, continuen deixades de costat. Sembla que per als governs de Madrid sempre hi ha prioritats, sempre n'hi ha altres prioritats. Un exemple és la gestió dels trens de Rodalies. Quants plans hem escoltat? Quants anuncis ens han fet? I al final sempre ens queda la mateixa sensació, que el transport públic més utilitzat per la gent és el que menys atenció rep. I per això continuem amb les vies del sud sense electrificar, amb el Gandia de Nessel sense construir, amb el caos en les rodalies de Castelló o en l'inacabat Vinaròs-Castelló. Per això li anuncia que des de Compromís anem a presentar una iniciativa per a demanar al govern central el traspàs a la Generalitat del Servei de Rodalies junt amb un pla d'inversions. Si en 40 anys el govern central no ha sigut capaç d'assumir aquesta qüestió, aquest repte, els valencians i les valencianes no ens podem quedar de braços creuats. Des de la dreta s'han passat anys dient-nos que no hi ha diners per a polítiques per a les persones, que no hi ha diners per a polítiques de mobilitat o de qualsevol altre tipus, però en canvi sí que hi havia diners per a mantenir estructures territorials que no fan falta o que s'obren en un món on cal empoderar els municipis i la seva cooperació. Seré clar, des de Compromís defensem acabar amb les diputacions provincials, unes institucions que no estan baix el control directe de la ciutadania, i des de Compromís estem en elles i ens esforcem en elles per a que aminorar aquesta realitat. Però això no ens fa renunciar al nostre objectiu,
volem una estructura territorial del segle XXI i no una estructura territorial del segle XIX. Per això també puc anunciar que presentarem una iniciativa amb un objectiu clar, acabar amb una imposició de les diputacions provincials i que cada comunitat autònoma puga organitzar el seu territori com considere oportú. I saludem les iniciatives que s'han anunciat així per al voltant d'aquest tema, però la nostra proposta és clara. Volem acabar amb les diputacions. Volem que ens deixen assumir el repte de vertebrar el nostre territori, d'enfortir els municipis i les comarques i d'impulsar les àrees metropolitanes i d'aconseguir un equilibri amb una màxima. No volem canviar el centralisme de Madrid per el centralisme de València. Volem un país vertebrat, volem un país equilibrat. Com veu, senyor president, ja és el moment de començar a imaginar els reptes i a dibuixar polítiques de fons. Han sigut anys molt durs. Anys de desescombrar les ruïnes que ens van deixar. Anys de reconstruir damunt d'un erial i d'atendre realitats realment dures. Encara ens queda d'això. Encara ens queda d'això. Però també podem començar a planificar polítiques 100% botàniques. Parle, per exemple, de la lluita contra el canvi climàtic i de les polítiques no només per a mitigar-lo, sinó també per adaptar-nos a un canvi climàtic que ja està així. Una prioritat absoluta de qualsevol lloc del món, però més encara en la nostra terra, especialment vulnerable. Quan parlem d'educació ambiental, quan parlem de lluita contra els incendis, quan parlem de mobilitat sostenible, realment estem parlant d'este repte. Parlem també de la política de residus, perquè ahí tenim un problema ben gran, ben gros per la desídia de la dreta i de les màfies que van actuar. Hem d'acompanyar en el canvi del pla integral de residus, passar de la política de macrobrocadors, com el que volíem fer en la meva comarca, a Llanera, cap a instal·lacions més xicotetes i prioritzant la recollida selectiva i la no generació de residus. Hem d'afrontar també una realitat urgent. El turisme, senyor president, ha de servir per a millorar la nostra qualitat de vida i no per a precaritzar la nostra existència. Cal desenvolupar les mesures de la llei de turisme, però també permetre als municipis introduir una taxa turística 100% municipal. I també hem d'afrontar una discriminació que patim molts valencians i valencianes. Volem que la nostra administració ens entenga quan ens adrecem a ella. Simplement això. Per això necessitem que l'administració garantisca que el seu personal conegui les dues llengües oficials de la nostra terra, valencià i castellà. Si defensem la igualtat, també hem de defensar la igualtat lingüística. I és molt curiós que aquells que defensen la llibertat siguin els primers que menyspreen, que ataquen i recorren lleis que permeten, per exemple, que persones com jo es puguen casar amb aquella persona a la que estimen. Senyor president, estem en l'últim debat de política general abans de les pròximes eleccions valencianes. El pròxim gran debat d'aquestes característiques serà necessàriament el debat d'investidura de la pròxima presidenta o del pròxim president de la Generalitat. S'acosten moments de decisió per al conjunt de valencians i valencianes. En maig de 2019, milions de ciutadans i ciutadanes s'acostaran a les urnes i s'acostaran amb una papereta i decidiran sobre una qüestió ben senzilla però transcendental a la vegada. Volem continuar avançant com a societat o volem tornar al passat? Un passat de corrupció, de desigualtat i retallades. Encara ens queden uns mesos, però fins que arribi aquest moment. I el nostre objectiu, senyor president, d'ací allà, ha de ser el de continuar donant motius a la ciutadania per a seguir avançant, per a que mai més tornem al passat. En l'últim mes m'ha vingut al cap les setmanes posteriors a les eleccions de 2015. Varen viure moments de cert nerviosisme, moltes vegades instal·lat de forma artificial i interessada. Però els fets estan ahí, i este govern del Botànic va ser dels primers governs del canvi en constituir-se i en posar-se a treballar. No va ser difícil arribar a aquesta decisió, almenys per a compromís. Estaven convençuts i convençudes que era necessari actuar amb molta generositat davant d'un escenari obert i inèdit, i també sabíem que si ens havíem presentat a les eleccions prometent valentia, el que havíem de fer era arromangar-nos i entrar al govern. Perquè valentia és això, implicar-nos al 100% sense fer càlculs electorals. Els valencians no ens havien votat per a fer-nos arrere en el moment més important. Convicció, generositat i valentia. I senyor president, d'ací a 2019 i més enllà, que ningú s'enganye, per la nostra part ningú pot esperar cap altra cosa que la que ja hem demostrat. Convicció, generositat i valentia. Moltes coses han canviat en els últims anys, entre altres el color del govern d'Espanya. Però una cosa no pot canviar. El govern del Botànic
no és d'un partit ni tan sols de dos partits. Este govern representa a 5 milions de valencians i valencianes i defensa els seus interessos dia a dia. Senyor president, arribats a este punt, a este moment, he de fer un apunt que potser resulta incòmode però que trobo necessari i que necessite dir-lo. Crec que hem de recordar que en aquests 3 o 4 dies de nerviosisme en 2015 vàrem escoltar algunes veus contra el naixement del Botànic, sense anar més junt d'un important dirigent socialista del passat que apostava per canviar el Botànic per un pacte del seu grup amb Ciudadanos que necessitava el suport tàcit del Partit Popular. Fa unes setmanes, novament, en una situació de nerviosisme, una important dirigent local progressista posava en dubte la repetició del Botànic a la ciutat de València, un ja veurem que sonava a incertesa. Evidentment, no entraré a valorar les estratègies, les decisions d'altres partits o de sectors o persones concretes. No és este el lloc ni sóc jo la persona adequada. Només li diré una cosa i que espere que sigui un desig compartit. Un convenciment que és transversal des del primer simpatitzant fins a l'últim diputat o diputada i síndic d'este grup, d'esta formació. Llarga vida al Botànic. Llarga vida a un govern que ha servit per a millorar la vida dels valencians i les valencianes. Per això, senyor president, a nosaltres no ens cal veure què passa. Ho tenim claríssim. Tornaríem a assignar el pacte del Botànic sense dubtar-ho. I tornarem a assignar-lo sense dubtar-ho si guanyem a la dreta i al passat una vegada més en les urnes. Perquè creiem en el Botànic i perquè creiem que el Botànic és la clau per a que no tornem zaplanistes i campsistes de PP i de Ciudadanos. I per sobre de totes les coses, perquè el Botànic està representant la dignitat d'este poble, tantes vegades menyspreat per les seues institucions, perquè ens estimem arrabiar este país i la seua gent. I la nostra estima per esta terra no caduca, ni té data de venciment, no caduca en 2019, ni caducarà mai. Per això, repetirem, per això que consta en acta el nostre compromís. Volem continuar millorant la vida dels valencians i les valencianes. Per això posarem tota la nostra convicció, tota la nostra generositat i tota la nostra valentia al servei del canvi plural que van començar en 2015 i que ha de continuar en 2019 també. Senyor president, em permetrà que abans d'acabar i aprofitant d'aquesta ocasió faci un agraïment especial al meu grup parlamentari. És un grup parlamentari que ha crescut molt, de 4 o 6 diputats i diputades a 19, d'un grup que va passar de lluitar contra un règim corrupte a ser un dels pilars de sustent i de suport i d'estabilitat del Consell. Un grup lleial amb el govern, però sobretot lleial a les seues idees. Un grup molt actiu que ha contribuït a fer d'aquestes Corts el centre de la política valenciana. És un grup del qual estic orgullós com a portaveu. Un grup amb més dones que homes. Un grup triat des del primer fins a l'últim diputat en unes primàries obertes a la ciutadania, 40.000 persones es van donar l'oportunitat de presentar-nos i vora mig milió de valencians i valencianes ens van portar fins ahir. Però del que estic més orgullós és que aquest grup ha entès que en aquests escons no s'assenten només els 19 diputats i diputades de Compromís. En aquests escons s'assenten tots i cadascun dels valencians i valencianes que durant els anys de foscor van mantindre viva la flama i l'esperança per un país que hem demostrat que és possible, que es pot fer. En aquests escons s'assenten els joves de la primavera valenciana, s'assenten els lluitadors pel territori, s'assenten els que s'han deixat la vida defensant l'escola valenciana. En aquests escons s'assenten els i les metges que no van fer cas a l'apartheid sanitari i atenien a tot el món. S'assenten els empresaris que van dir no a pagar a les mordides del Partit Popular. S'assenten les amenaçades per la màfia i la corrupció. I també s'assenten les famílies dels joves que van haver de marxar mentre en aquest Parlament una diputada de la dreta deia allò de l'espíritu aventurero. Per això, els 19 diputats i diputades de Compromís d'este grup hem donat suport des del primer dia a un govern que ens fa sentir orgull. Orgull com a representants, però sobretot orgull com a valencians. Senyor president, moltes vegades es parla de que en l'esquerra creiem que tenim la superioritat moral. Jo no crec en la superioritat moral d'un determinat grup, d'un determinat partit, d'una determinada persona, però sí que crec en la superioritat moral d'algunes idees. Crec en la superioritat moral de la idea que tots els valencians mereixem
viure millor i ser més feliços. Vinguem d'on vinguem, siguem com siguem, parlem la llengua que parlem i tinguem el color de pell que tinguem. Crec que en la superioritat moral de la idea de que davant les injustícies no s'ha d'atacar a l'oprimit, sinó que s'ha de lluitar per a transformar la societat i fer-la més justa. Que la xica que té por de tornar de matinada a sa casa no se li diu que no isca a ses hores o que es vista d'una determinada manera. Es lluita per acabar amb el masclisme, per a que les dones no tinguin que ser valentes, sinó que siguin lliures. Que no posa en dubte a la jove trans, que sap des de ben menuda quina és la seva identitat, sinó que la deixa viure en llibertat i hi treballa per a que la societat s'adapte a una realitat diversa i plural. Que el xic de la família humil no se li diu que vol estudiar, no se li diu que es dedique a altres coses, sinó que posa totes les polítiques damunt de la taula per a que puga ser el que vulga ser. Per això, en nom de Compromís, gràcies, consellers i conselleres, gràcies, president, gràcies, vicepresidenta, per representar aquestes idees. Per tot el que heu fet, però també sent conscients de tot el que queda per fer. Per això seguirem treballant i en el pròxim debat de política general estic segur de que continuarem tenint un govern digne, un govern just, un govern valencianista, un govern d'esquerres. Moltes gràcies. Moltes gràcies.